Per què ve a la consulta? És que sóc guionista, m'haig de psicoanalitzar. Lucifer convenç Adam i Eva que tastin la fruita prohibida. En aquest moment, Adam pregunta: i si em traeixes? Vull tenir un fill abans d'un any, a més casar-me. Sí. Si no vols fills, res de sexe. Hola. Que has vist la meva faldilla vermella? O potser que em posi texat. Ens coneixem o no, tu i jo? Home, compartim uns quants records. Això vol dir que ets la meva nòvia? La coneixes? És la Lila. He decidit que penso ser egoista i disfrutar de la situació. Ja sé què ho provoca. Què, els canvis? El sexe. És dura, la vida. Sí, és veritat, això. Lila? Lila? Lila! Què? Például de jó volna, ha volnál, s egy árva szót sem szólnál, hiszen ide rám hajolnál. Jaj, akkor nincs menekvés, két szemednek meg kell vallani. Például te vagy az igazi.